Serà refredar el contingut d'aire d'aquest bosc. I per això utilitzaré el nitrogen líquid. Això és un recipient especial que se'n diu vas viewer, que és com un termo que aïlla molt bé el nitrogen líquid de l'exterior. I el que tinc aquí dintre és el nitrogen líquid, el tinc dintre d'aquest altre termo. El que faré serà el submergiré aquí dintre i l'aniré a refredar. I sembla una mica la punta del Mireu, això són unes flors que he escollit aquest dematí. Que cau la cau, al final mirem Martí Mascleta. Per vosaltres sabeu que les flors són elàstiques i per tant jo les puc acaronar sense que aquestes flors que són toves o que són elàstiques, ara el que està fent és que està congelat i les seves propietats elàstiques canvien. De tal manera que ara quan les treguem, aquestes flors deixaran de ser elàstiques i es tornaran fràgils. De tal manera que jo ara faig així.